Hola. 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 Ei, Bona tarda, Víctor, Ladin. veu? Com estàs? M'escolta? Sí, perfecte. Hola, Gemma. Hola, què tal? Què tal? M'escolteu bé? Us escolteu bé? Sí, Jo tot perfecte, sí. Perfecte. Doncs, oi, un segon. Mira, la Sandra ja la tenim aquí. a veure. Bueno, mira, ja tenim 10 persones. Que ràpid, la gent. Hola, Hola, Sandra. què Bona tal? tarda, què tal? Molt bé. Com esteu? A veure... Ui, se'ls veu perfecte 4, eh? Tenia por a veure com es veuria. Doncs esperarem uns minuts per la gent que esteu entrant. Avui fem una conversa Mediacat que es titula Els nostres Black Lives Matter, com parlen els mitjans del racisme. I bé, esperarem una mica que s'uneixi una miqueta més de gent i us expliquem també, us presentem a, doncs això, els ponents que tenim avui i parlem una miqueta. Si us sembla, això, esperem 2 minutets, que ja es va unint gent. Ai, jo m'he deixat les notes, ara vinc. Torno en 30 Vale, sí. segons. Cap problema. Això. Perfecto. Vale, ja tens les notes, oi? Sí, todo bien. Hola, Sandra. Feia dies que no parlava. Sí, no? Mira, una oportunitat també per retrobar-vos. Sí. Vale, jo crec que en un minutet o així comencem, si us sembla, i així ja s'anirà afegint la gent. Val. Vale, jo crec que això, començarem. Explico una mica això, el perquè d'aquesta conversa i així anem donant temps a que la gent es pugui afegir. Jo sóc el Víctor Llustres, sóc un dels coordinadors de l'Anuari Mediacat, que és una publicació que des de fa 10 edicions doncs, posa el focus en temes silenciats o poc tractats pels grans mitjans o bé també temes que no s'han tractat en suficient profunditat o que hi ha angles en els quals no s'hi ha aprofundit. Aleshores, avui estem fent un cicle de xerrades que li hem dit conversasmedia.cat, en què aprofundim una mica en alguns dels temes que hem tractat en aquest últim anuari, no?, que el vam presentar el 24 de març al Col·legi de Periodistes, que de fet la Sandra hi era també. Aleshores, aquest format serà, evidentment per Instagram Live, això serà un debat d'uns 40 minuts, després deixarem un temps al final per preguntes, és a dir, que si teniu preguntes les podeu anar deixant en els comentaris i les recollirem i al final intentarem fer algunes de les preguntes als ponents. Dir-vos també que aquest tema és els nostres Black Lives Matter. Volíem veure una mica, aprofundir en un dels articles que publiquem a l'anuari, que publica el Moja Gereu, que és periodista
especialitzat en temes de racisme, fins fa poc també periodista del diario.es, i doncs, parla una mica del tractament mediàtic que es va fer de l'assassinat de George Floyd a mans d'un policia, del Derek Chauvin, i com tot això va desencadenar el moviment Black Lives Matter i llavors com ho ha tractat els mitjans de comunicació tant aquí com allà i sobretot què passa quan passen coses aquí, coses de temàtiques racistes o agressions racistes aquí, com les tracten els mitjans. Aleshores ens interessava posar el focus aquí. I, per tant, us explico ràpidament, comptem amb l'Aladin Azouzi. Ho he pronunciat bé, no? O no? Aladin Azouzi, sí. Azouzi, vale, perdó. Periodista, estudiant de periodisme a la Universitat Autònoma de Barcelona, escriu a La Directa, Sentit Crític i altres mitjans sobre temes de migracions, de drets humans, de desigualtats, i també presenta la sèrie de vídeos del programa Gat per Llebre que estem fent a Mediacat. Benvingut. Moltes gràcies, Víctor. A tu. Tenim també la Gemma Ferreón, que és la portaveu principal i responsable d'incidència social i política de SOS Racisme, també antropòloga i membre de l'associació Catàrsia d'Asiàtiques Descendents de Catalunya. Benvinguda també. Moltes gràcies, Víctor. Bona tarda a tothom. Bona tarda. I a la Sandra Vicente Barreira, que és periodista freelance, ha passat per diverses redaccions d'Europa Press, La Vanguardia, Catalunya Plural i El Diario. També va ser guanyadora d'una beca de Reporter amb una investigació sobre els negocis il·lícits de l'empresari espanyol Florentino Pérez a Mèxic i és l'autora d'un reportatge a l'anuari d'aquest any que es diu Pla Tremall, pesca d'arrossegament contra la multireincidència, que més endavant aprofundirem una miqueta. Benvinguda. Gràcies. Res, només comentar també que aquesta xerrada, com us deia, és en el marc de l'anuari Mediacat, que és el projecte de l'Observatori Media.cat, que des de fa 10 anys analitza de forma crítica el discurs dels mitjans de comunicació, també els temes silenciats, com he dit, i documentem atacs a la llibertat d'expressió i al dret a la informació. De fet, hi ha un mapa de la censura que vam presentar fa poc que intenta recollir tots aquests casos. I això és part del grup Barnils, que és una entitat formada per 200 periodistes dels Països Catalans que treballa per fomentar aquest periodisme independent, crític, rigorós i creiem que és necessari. És un projecte sense ànim de lucre i ens podeu donar suport, evidentment, compartint tots els continguts que fem a través de les xarxes i els continguts de l'anuari els trobareu a media.cat/anuari. I un cop ja feta la presentació, podem, si voleu, entrar una mica en matèria. Com deia abans, el cas de l'assassinat de George Floyd va ser un punt important pel moviment antiracista als Estats Units, pel moviment Black Lives Matter. M'agradaria preguntar-li a l'Aladin, com a periodista, com vas veure aquesta cobertura del tema del George Floyd des dels mitjans d'aquí i quines diferències podem veure respecte a quan han passat altres temes, com pot ser violència al CIE, identificacions racistes, etc. Bé, doncs, a veure, potser és com molt complicat no dir què van fer els mitjans d'aquí i què van fer els mitjans d'allà, perquè no és el mateix La Directa que l'ABC, és un món complet, no? I no és el mateix el Washington Post que el New York Times. Però així traient, en plan, conclusions una mica generals, pel que fa a la cobertura de l'assassinat de George Floyd, tant aquí com allà, es va ser molt prudent, jo crec, en l'inici, en parlar d'assassinat. Això és un fet curiós perquè també demostra una mica les relacions de poder que hi ha en la nostra societat occidental, i es nota aquí a Catalunya, es nota allà als Estats Units, i com costa dir alguna cosa dolenta als mitjans dels cossos policials, es fa com molta prudència. Per exemple, recordo el diari El País, que va fer una piulada, us la llegiré, diu: Detenido Derek Chauvin, el policía blanco que presionó con la rodilla el cuello del afroamericano George Floyd, quien perdió la conciencia y minutos después murió, ha sido detenido 4 días después y en plenes protestes. Vull dir, veus que fan com un rodeig molt, molt gran per evitar dir que això, que un policia blanc ha matat a un home negre
i una cosa molt senzilla, no? I això ho vam veure al diari El País, però també ho vam veure en molta premsa nord-americana i com que va costar molt que es fes un tractament mediàtic, jo crec, incisiu. Si l'assassí fos àrab, per exemple, quan es trigaria en dir atentado terrorista a tal lloc, no? Vaig veure com una mica de doble rasero en aquest sentit. I també vaig tenir una mica de debat intern. Més que per la cobertura mediàtica en si, per l'ús del vídeo de l'assassinat. Crec que es pot visibilitzar sense caure en aquest morbo, en aquesta pornografia del dolor. Bueno, potser és cosa meva, però em fa la sensació que els cossos de persones racialitzades estan sotmesos a menys deontologia o sembla que l'ètica periodística no està tan sotmesa perquè quan, per exemple, amb això del Covid tothom parlava anem a ser ètics, no anem a compartir fotos de gent morint, els mitjans tenen un paper, però en canvi el vídeo de George Floyd va arribar a tot arreu, els mitjans ho van posar, no sé, això em va sorprendre. Després, portant-ho al terreny d'aquí, el que sí que vaig veure és que molts mitjans van quedar retratadíssims. Per què? Van voler donar una cobertura supergran al Black Lives Matter, de sobte eren abanderats de l'antiracisme, volien saber qui era George Floyd, Ahmaud Arbery, la violència policial als Estats Units, estaven a tope en Minneapolis i dius, hosti, on heu estat tot aquest temps que hi ha hagut violència policial aquí i no l'heu denunciat? Els alternatius, marea... Espera, Aladín, no sé si vosaltres també l'esteu perdent una mica. Sí? Sí, està com carregant. Ara. S'ha quedat així com carregat. Estic ja a punt d'acabar la intervenció, així que això, que només van fer una mica de... O sigui, qui porta denunciant el racisme a través dels mitjans són els alternatius que coneixem tots, això, Directe, Salto, Marea... Bueno, i clar, hi ha una llista molt, molt llarga de noms, com les morts del Mediterrani, el cas de Lucrecia Pérez, Mamen Valle, Marwan Abubaida, que va morir al CIE, un home gitano que va ser assassinat com Daniel Jiménez, Ilias Tahiri, Samba Martínez, Idrissa Diallo, Morsila... Vull dir, la llista és llarguíssima, no? I de sobte dius, bueno, veus que aquests mitjans tan abanderats dels Estats Units i de la lluita antiracista d'allà, et preguntes què on han estat tot aquest temps. I em fa la sensació, ja per concloure, que és més fàcil assenyalar les carències dels altres, no? I dic, buah, que racistes són els Estats Units i les carències pròpies, doncs, obviar-les i no, en Espanya no hi racismo, perquè es ponéis així, no? Doncs, i en aquest cas les carències són el racisme d'estat i la violència policial. Això una mica com a radiografia de tot plegat. Perfecte, moltes gràcies. Sí que vèiem justament, el motiu de l'article aquest que comentàvem era posar el focus en això, en què passa quan de sobte ens anem als Estats Units i els mitjans tenen un discurs totalment diferent, no?, al que apliquen a casos de racisme institucional aquí a Catalunya o a l'estat espanyol. De fet, enllaçant amb això, Gemma, vosaltres des de Sos Racisme doncs, ja fa molts anys que denuncieu molts casos d'abusos que es produeixen al CIE, identificacions o detencions per perfil racial, discurs d'odi racista, etc. Vull dir, feu molta feina per denunciar tot això. Pel que fa als mitjans, quin tipus de tractament mediàtic us acostumeu a trobar quan denuncieu aquests fets? És a dir, hi ha certs estigmes que es van reproduint, quines coses no es diuen o es callen, no? I això, potser, veient-lo del Black Lives Matter, doncs es pot contraposar, no? Clar, nosaltres, en general, i sobretot això, no, per part de mitjans de comunicació, mass media, el tractament mediàtic general i les narratives que en fan servir, no, quan es parla de migració o de persones no blanques, a excepció d'uns quants pocs medis crítics, són completament criminalitzadores, alarmistes, homogeneïtzants, sesgades. Vull dir, hi ha un tracte clarament diferencial quan es tracta de persones no blanques. I això respon a aquest racisme, no?, que portem també denunciant, un racisme institucional i també un racisme internalitzat
per part de la nostra societat. Al final, el que reprodueix aquest discurs racista és perquè la societat, les institucions i gran part dels mitjans de comunicació, l'educació, són racistes, no? Com bé estem dient ara, no? I vull dir, hi ha un punt que jo entenc tota la precarietat del sector, que moltes vegades es diu, les presses, el no poder fer peces més complexes i tal, però no oblidem que també la precarietat està present en molts sectors. Vull dir, la nostra feina, les col·lectives antiracistes també es fan dins d'aquesta precarietat i no per això hem de deixar de responsabilitzar-nos en ser conscients de les repercussions, de tot el poder que tenen els mitjans de comunicació a l'hora de reproduir, a l'hora de legitimar certs discursos i aquestes repercussions que té aquesta feina tan important a la societat, perquè sobretot té conseqüències reals en la vida de les persones i això és una cosa que hem de tenir molt, molt present, no? Per una part. Per altra part, només el que ens ha passat això sempre, arrel del cas de George Floyd, només hi ha interès per part de certs mitjans de comunicació quan hi ha algun cas mediàtic, però, malauradament, fins i tot quan fan aquesta cobertura, normalment és de manera superficial, paternalista, moltes vegades busquen testimonis, no? Això és el que ens trobem dia a dia, busquem testimonis, no? Una història que enganxi a la seva audiència, però molt poques vegades no tenen gaire interès en abordar el context estructural que envolta els mateixos fets, no? Al final, és que hi ha molts mitjans de comunicació que estan al servei d'un poder, d'uns interessos específics i no interessa moltes vegades assenyalar responsabilitats polítiques o dels grans poders perquè aquestes aliances són del que viuen. I al final l'objectiu d'aquests mitjans de comunicació és que contribueixen a mantenir un ordre social que és el vigent, que és un ordre neocolonial, que és un ordre racista, neoliberal i patriarcal. Veiem com no interessa la transformació real de les societats, no interessa generar pensament crític, no interessa tenir una població informada, interessa allò que dona benefici econòmic, i no només en els mitjans de comunicació, sinó que és la tònica general dels grans poders. Com a exemple, sobretot i últimament, que està molt en l'actualitat, aquest últim temps es dona amb la infància migrant i els joves extutelats i els casos d'ocupació. Hem vist com s'ha posat aquest tema en el debat públic i es sobreexposa, com deia Nadine, constantment els cossos, aquests menors, aquests joves, se'ls deshumanitza, se'ls construeix a més com un problema social, es genera l'estereotip amb l'etiqueta que sento encara tot avui dia mena, se'ls culpabilitza a totes, a més, de manera sistemàtica, de tota la delinqüència, sense tenir proves moltes vegades, que Mossos fins i tot t'ho desmenteix, però tot i així els veïns i veïnes segueixen culpabilitzant-los i moltes, poques vegades, algunes sí, però com medis més crítics, s'aborda, diguéssim, les causes estructurals de la situació límit en la que es troben molts d'aquests joves. I a més, no se'ls hi escolta. Vull dir, molt poques vegades van a parlar amb els mateixos joves. I no es posa tampoc en el focus i ja ens agradaria les males praxis de la dgaia, de les administracions que fallen de manera flagrant i sistemàtica en la seva responsabilitat de protegir-los perquè són joves, en garantir els seus drets i tampoc assenyalen l'assetjament policial al que es veuen sotmesos dia rere dia. No se'ls presenta com a menors, com a joves, els que se'ls ha de protegir i acompanyar, com passaria, pregunto, si aquests joves fossin joves blancs. No passaria això, entrem en una altra lògica de protecció quan som persones blanques. I el tema de l'ocupació, que està a l'ordre del dia, que es criminalitza constantment l'ocupació, hi ha moltes situacions molt variades, contextes molt diferents que provoquen aquesta necessitat de que joves i famílies senceres es vegin amb la necessitat d'ocupar. Es parla menys de la responsabilitat de les administracions, un altre cop, que han de garantir el dret a l'accés a l'habitatge. No es parla de la normalització del racisme immobiliari. No es parla, o menys també, de la llei d'estrangeria racista que força molta gent a viure en aquesta irregularitat i, per tant, en la precarietat crònica, moltes vegades. Llavors, és això el que trobem molt a faltar, que sempre es vol donar una imatge de les persones migrants i racialitzades no blanques perquè no distingeixen, molt victimitzant, paternalista i no se'n va el focus de la qüestió. Això és una miqueta el que ens trobem dia a dia.
Moltes gràcies, Gemma. De fet, ara un dels temes que hem inclòs en aquest anuari és justament un d'aquests temes doncs, que ha passat bastant desapercebut als mitjans o se n'ha parlat moltes vegades a través de comunicats policials directament, que és el Pla Tremall, que és un pla per lluitar contra els delictes, contra les persones que cometen més d'un delicte, persones multireincidents. Aquest és un reportatge que ha escrit la Sandra Vicente i en ell apuntes també amb informes i dades de col·lectius com, per exemple, Sos Racisme, que aquest pla podria ser una possible recerca encoberta de persones racialitzades, de persones migrants, de persones en situació irregular. Explica'ns una mica com els punts importants d'aquest reportatge i com has arribat a poder apuntar una mica que aquest pla va per aquí. Sí, de fet, és una afirmació heavy, no? Dir que un pla que en principi havia de buscar persones delinqüents acaba buscant persones en situació administrativa irregular, no? Abans que res, m'agradaria agrair-li molt a la Gemma perquè va participar d'aquest reportatge i no ens veiem des que la vaig entrevistar, llavors està bé tornar-nos a veure en aquest context per recollir una mica els fruits d'aquesta investigació, que per una altra banda no hagués estat possible sense la feina de molts anys d'entitats com Sos Racisme que han posat el focus moltes vegades i contínuament en aquest racisme i en el biaix racista que tenen els cossos policials. Llavors, en aquest reportatge, pels que no conegueu el Pla Tremall o els que no hagueu llegit l'anuari, que esteu a temps, el Pla Tremall és un pla policial que es va posar en marxa a l'estiu de l'any passat, que, com diu el Víctor, la idea era buscar persones multireincidents i millorar la cerca de persones multireincidents a partir d'una sèrie de criteris. Doncs agafar i dir, les persones multireincidents són així, així, així. Això ja ens planteja un risc de dir, ostres, quines característiques físiques o de comportament pot tenir una persona que és multireincident. Doncs això ja ens posa una mica sobre avís. Doncs, en aquest sentit, els Mossos no ens van donar gaire xifres, però les que vam poder trobar són les xifres de detencions i identificacions policials de l'últim any. I veiem unes dades que ens permeten afirmar tranquil·líssimament que hi ha un biaix racista per part dels Mossos d'Esquadra, i és que més del 95% de les persones detingudes havien estat persones estrangeres i només el 14% eren persones multireincidents. És a dir, que voluntària o involuntàriament aquest pla, poso molt entre cometes, he vist la cara de la Gemma, però voluntària o involuntàriament aquest pla va trobar més persones en situació administrativa irregular que no pas persones multireincidents. Llavors, clar, tenim la seguretat del món per dir que hi ha un biaix racista dels Mossos. És a dir, que quan tu veus una persona racialitzada, penses en aturar-la perquè aquella persona pot ser que hagi comès un delicte. I després veiem que les xifres diuen que no és així. I a més, aquí també hi ha el debat que deia la Gemma, que les persones no blanques no tenen per què ser necessàriament migrades o no tenen per què estar necessàriament en situació administrativa irregular, però ho posem tot en el mateix sac i si no són blanques, doncs anem a per elles. I això ens ho mostren molt les dades. I clar, el tractament mediàtic que va haver-hi d'aquest pla va ser gairebé nul, perquè els Mossos d'Esquadra no li van donar gaire bombo, de veritat. És a dir, s'havien de publicar un informe, s'havien de publicar unes dades que finalment no es van publicar i, per tant, els mitjans no se'n van fer ressò. Hi ha algunes excepcions molt clares, com per exemple La Vanguardia, de la mà de la periodista Maica Navarro, que sí que va recollir aquestes informacions, com deia el Víctor, gairebé són informes policials, o sigui, notes de premsa que emetien el cos de Mossos d'Esquadra. I la informació era així, era totalment sense contrastar, era sense buscar més contrapunts, ni tan sols el cas que deia la Gemma de buscar el cas personal del Morguilla, ni tan sols hi havia això, simplement era la reproducció de la versió oficial. I clar, no hi havia aquest esperit crític, aquesta voluntat d'investigar una mica més enllà, perquè en aquest país hi ha molts, però mal de muchos consuelo de tontos, també que diuen. En aquest país tenim la mala costum de, quan
informem de delictes, una cosa que ens encanta és dir la nacionalitat de la persona que ha comès el delicte. No és per res important. Ho vam veure fa molts anys amb els Álvaro Kosovares, no? Que els que tenim la meva edat, quan érem petits, teníem la figura aquesta com si fossin el Coco, no? Com que era com, ostres, quina gent més perillosa, que no sabíem ni què era Albània ni res, però era com aquest mite que se'ns anava inculcant, no? I inclús ens trobem en casos de gent que ha comès delictes que tenen la nacionalitat espanyola, però tenim la necessitat de dir que són d'origen magrebí, d'origen subsaharià, així com també molt ampli, no? Aquesta definició. I clar, doncs, aquestes cobertures que seguien només el discurs oficial, el que feien era anar-nos posant o anar alimentant aquests estereotips i aquestes discriminacions i aquests comportaments racistes, no? De dir, ostres, no, és que el Pla Tremall és un èxit, ens deien per una banda els Mossos, i per l'altra ens deien que s'havien detingut no sé quantes persones en un operatiu que eren migrades. I clar, llavors tu relaciones conceptes i cap mitjà doncs no va tenir la capacitat de veure que allò potser no estava anant bé. Sí que és veritat que després que publiquéssim el reportatge de Mediacat, doncs alguns mitjans com Catalunya Ràdio, TV3 o Nació Digital se'n van fer ressò i van començar a explicar que això no anava bé, però prèviament doncs, hi va haver-hi un silenci i una conformitat amb el discurs oficial bastant aclaparadora. I per no ser tan negra, no? tan negacionista, bueno, per no posar-nos tan tristos, doncs m'agradaria destacar un exemple de bona pràctica, no? que va ser prèvia al reportatge que vam escriure nosaltres a Mediacat, que va ser una sèrie d'articles que va publicar l'Arturo Puente al diari.es, que ell sí que va saber veure que hi havia coses que no anaven bé. I ell no se centrava en el Pla Tremall, sinó en les macroretallades que recordareu que prèvies a la pandèmia, i després de la pandèmia se n'han tornat a donar, no? Però prèvies a la pandèmia, en aquest cas, que es feien al Raval. I ell apuntava el mateix, no? Que aquestes macroretallades en realitat el que volien era cercar persones en situació administrativa irregular, no? I ell va saber veure això, o ho va saber veure o va tenir les ganes d'investigar-ho, que moltes vegades també ens costa molt contradir el relat policial, no? Llavors, són aquestes coses que els mitjans de comunicació moltes vegades per poc temps o per ocasions o per falta de ganes o perquè som racistes també, doncs no fem. Però hi ha exemples de bones pràctiques que ens mantenen la il·lusió una mica. Doncs moltes gràcies, Sandra. El reportatge, no sé si us ho he dit al principi, però a media.cat/anuari us podeu descarregar l'anuari de manera gratuïta i també el podeu trobar en paper a les llibreries que trobareu en aquesta web per llegir aquest reportatge i d'altres. Ara m'agradaria entrar una mica en què podem fer, no? En quines solucions podem trobar doncs, per anar canviant tots aquests mitjans que tenen incorporat aquest discurs racista i totes aquestes pràctiques, des del que deia la Sandra, d'anar seguint una mica la línia de les notes de premsa i dels gabinets de premsa oficials perquè és el més fàcil i d'investigar més enllà. No? En aquest sentit, l'article del Moja Guereu que us comentava abans apuntava que també per canviar aquest relat, o una de les coses interessants per canviar aquest relat, és també incorporar la mirada de persones racialitzades i migrants a les redaccions, no? Que a vegades, precisament dins de les redaccions, hi ha molt poca diversitat en aquest sentit. Per exemple, l'Aladín, que també estàs treballant en diverses redaccions i que tens una mica també que has vist una mica el panorama en alguns mitjans. No sé si veus si això pot ser una solució, si hi ha també el risc de que aquella persona sigui una mica la persona que parla d'aquests temes i ja està, i tampoc fem una reflexió d'arrel, transversal dels temes. És a dir, quines solucions podríem buscar per abordar millor aquestes temàtiques des del periodisme? A veure, també entra un tema de societat. Vull dir, al final hi ha pocs periodistes racialitzats a les redaccions, però també perquè hi ha pocs periodistes racialitzats a les universitats. Vull dir, pocs estudiants... És una cosa de la societat en si. Vull dir, el percentatge de persones d'origen estranger que abandonen els estudis és molt més alt per les circumstàncies socials a les quals estan sotmesos per el seu origen i per la seva classe social. Per tant, això es veu reflectit a la universitat.
un cop passat aquest filtre, no, entre cometes, ens trobem que hi ha pocs periodistes també a les redaccions. Això és evident. O sigui, per explicar històries sobre racisme cal o bé dues coses. Una, que hi hagi periodistes racialitzats a la redacció, perquè si es fa un titular racista, bueno, jo m'he trobat en aquest cas, no un titular racista, però que vingui un company i et digui tu què en penses d'això? Perquè tu estàs format, perquè tu saps, pots donar un punt de vista molt més fonamentat que ell, que li agafa des d'una certa llunyania, no? Això per una banda, i per l'altra, formació. Formació, o sigui, és supercompatible ser blanc i no fer periodisme racista, és molt compatible. Hi ha periodistes que no cal que siguin blancs per fer un bon periodisme. Podria posar 1000 exemples. El Miquel Ramos, per exemple, fa una tasca super bona, sense apropiar-se del discurs, sense voler protagonisme, sense... Bueno, això és un cas. Sobre representativitat, evidentment, cal i fa falta i no tenim uns mitjans representatius. Em venen al cap pocs periodistes, la Beatriz Duodu i 4 gats. La Maria, que estudia a la mateixa facultat que jo, però encara està primer, i poca cosa més. Ja mirant més cap a Madrid, el Moja, el Youssef Olet, i, bueno, molt complicat. Vull fer una reflexió sobre això que deies de caure, no? en què els pocs que hi ha els tanquem en un mateix tema. I això passa. Això és com una mica la tokenització, no? En plan, tu ets un token, ets racialitzat, parles de racisme i no surts d'allà. I això realment jo crec que és contraproduent. Jo crec que hem de normalitzar tant la presència de periodistes d'origen divers als mitjans, que jo, per exemple, he de poder obrir un informatiu o una tertúlia o que surti el Moja i que no surti a parlar sempre de racisme. És com que ens acabem convertint en portaveus de l'antiracisme, que tampoc ho hem escollit, que tampoc ho volem, i al final acaba sent racista, no? Els pocs que hi ha que parlin del seu tema i la resta de l'any ens oblidem, que no parlin. I jo crec que això és molt contraproduent i ja per acabar, és curiós perquè el Youssef Olet és molt bon amic i parlant-ho amb ell coincidíem en una cosa, i era que els dos, en els nostres inicis, havíem passat per una fase de voler fer periodisme esportiu. Cosa una mica graciosa fins i tot i curiosa, no? I els dos, en entrar a la facultat, com que per una banda vèiem que havíem de fer aquesta denúncia social i ens vam polititzar, i per l'altra vam deixar-ho estar perquè, doncs això. Però jo penso, ara no faria periodisme esportiu, evidentment, però vull que arribi un moment en el qual jo no m'hagi de veure en pes a fer una cosa que la faig amb tot l'orgull del món, i sóc el primer que m'agrada visibilitzar i que utilitzo l'altaveu i que vull canviar coses i transformar la societat. Però és que hem d'arribar a tal punt de normalitat que hem d'estar en tots els temes, en tots els mitjans, i que sigui una cosa totalment normal, simplement. Doncs sí, moltes gràcies. Si vols dir alguna cosa, Gemma, endavant, vull dir que no cal que... M'has vist la cara amb les ganes, no? Que he vist com que volies dir pa'lante. No, que totalment d'acord amb l'Aladín, que les persones no blanques no només hem de parlar de racisme tota l'estona i perquè no tota l'estona hem d'anar fent pedagogia, no? Vull dir, però també hi ha una part, i que crec que és important per part de mitjans de comunicació, a l'hora de buscar referents per fer les seves peces, no? Que parlin efectivament de racisme o de l'antiracisme, sobretot no agafin com a referent, no? Que ho veig moltes vegades, a homes blancs. Vull dir que hi ha un punt allà que jo he vist, no? Titulars de referents, homes blancs referents del racisme institucional, no? I dius, escolta, potser no cal, no? O sigui, hem naturalitzat, per exemple, en el feminisme, que no sigui el referent principal un home, ostres, doncs costa molt encara amb el racisme i amb l'antiracisme. Vull dir que això també hi ha una part de responsabilitat i de coherència que els mitjans de comunicació hauríem d'escollir millor quines són les referents, apropar-se més a les col·lectives i a les persones que ens atravessa efectivament aquesta realitat. Només això. Moltes gràcies. Seguint una mica amb això, no? Quines eines tenim. De fet, ara
en el tema del pla Tremall, una de les coses que ens hem trobat, no, és el tema de ara ho explicarà la Sandra, la dificultat en l'obtenció de dades, la falta de transparència, no? I és un tema recurrent, no? Entenc, en aquests casos, no? En què s'assenyalen institucions públiques, cossos policials, etc. Explica'ns una mica això, com ha estat aquesta manca de transparència i també com a periodistes, com podem encarar-ho i quines solucions podem trobar per arribar a aquests temes, no? Que moltes vegades requereixen aquesta documentació, aquests documents oficials. Bueno, ha estat dur, així ras i curt. Ha estat dur per absència, no? Perquè realment les dades que nosaltres fem servir són dades molt generals, no? Perquè no se'ns van donar en cap moment les dades concretes del pla Tremall. I és una cosa que parlàvem amb la Gemma, no? Quan vam parlar per aquest reportatge de dir, hòstia, és que necessitem dades, no? Necessitem per poder dir sense por equivocar-nos i sense parlar de biaix racista, per poder dir que la policia és racista, que l'Estat és racista, que la societat és racista, necessitem dades. I no se'ns donen aquestes dades. I quan se'ns donen molt tancades i molt compartimentades, de tal manera que no les puguem creuar entre elles i no puguem fer un relat, doncs el relat que ens mereixem tots i totes, no? Com a societat, un relat amb fonament. I això va lligat amb una cosa que parlàvem abans, no? Que moltes vegades els periodistes tendim a buscar el testimoni, no? El morbillo, no? Des del privilegi blanc que tenim els periodistes blancs, ens apropem a la persona racialitzada, explica'm el teu drama i ja està, no? Moltes vegades això és per comoditat, però també és per un altre tema, i és que com que no podem aconseguir aquestes dades, és l'única manera que, de manera més torpe o menys, depèn a qui ens referim, no? Però és l'única manera que tenim moltes vegades d'apropar-nos en aquesta realitat, que siguin les persones que pateixen aquestes discriminacions les que ens ho expliquin, no? Perquè les dades se'ns allunyen, no? I clar, és que el motiu és bàsic, no? Quan ens estem apropant a un tema, sigui a nivell policial racista, sigui a nivell d'administració, fiscalització econòmica o el que sigui, quan hi ha potencials irregularitats allà, les dades i la informació se'ns escapa perquè tenim una llei de transparència que és molt de mínims. L'estat espanyol i la Generalitat de Catalunya no comparteixen llei, però són primes hermanes, no? En aquest sentit. I clar, les forces i cossos de seguretat de l'Estat, els ministeris o els departaments d'interior estan tremendíssimament blindats. És un horror intentar aconseguir dades d'aquestes administracions per qüestions que estan emparades a la llei, de fet. Hi ha un principi que fa molta gràcia, que és la seguretat nacional, no? Que quan tu demanes dades moltes vegades de cossos policials, et diuen no, és que la seguretat nacional, de l'exèrcit, no, és que la seguretat nacional, no? I és com que t'imagines una cosa molt típica d'una pel·lícula de Hollywood, de missiles i tanques, històries, i no. O sigui, hi ha un cas que és molt paradigmàtic, no? Que és un cas d'una informació que va demanar Cibio, que si no els coneixeu us els recomano molt, que fan investigació amb dades obertes i demés, i ells van voler saber una cosa tan tonta com quins viatges s'havien fet amb el Falcon, amb l'avió presidencial, qui havia en aquests viatges i quants diners havia costat tot això. Doncs l'excusa que se'ls va posar per no donar-los les dades va ser la mateixa, la seguretat nacional. Home, doncs potser aquí no toca, no? I a mi m'ha passat moltes vegades que em diguin que una informació que demano no és d'interès públic. I això em sembla molt heavy que ho determini l'administració quan jo, com a periodista que forma part de la societat civil, estic interessada en això i sigui l'administració la que em digui a mi que això no és d'interès públic. Home, perdona, si m'interessa a mi potser una miqueta d'interès públic és, no? No és banderada de res, però si una periodista intenta explicar alguna cosa, doncs potser una mica d'interès públic sí que té, no? Llavors, clar, en aquest sentit també tenim poques coses a fer, no? Perquè, com deia, la llei és molt de mínims i és molt difícil de trampejar, no? Perquè, per començar, ens dona uns tempos que són horribles, que el Víctor, que va patir l'edició del meu reportatge, ho sap bé, no? Quan demanes dades tens 30 dies, que per llei has d'esperar-te 30 dies, no? I això, doncs mira, la sort de treballar en Mediacat amb uns tempos que són més amplis, però en quina redacció tu tens 30 dies per esperar-te per publicar un tema, no? Això és gairebé impensable. Un cop superes aquests 30 dies, el més probable és que et diguin que no tens el dret a accedir a aquestes dades.
I un cop aquí, què pots fer? Doncs pots reclamar el Consell de Transparència, però el Consell de Transparència normalment acostuma a estar d'acord amb l'administració que t'ha denegat les dades i si no ho està, tampoc no serveix de gaire, perquè no té capacitat sancionadora ni té la capacitat d'obligar a ningú a donar-te les dades. És a dir, el Consell de Transparència li diria al Ministeri d'Interior, escolta, que segons la llei has de donar aquestes dades, i el Ministeri d'Interior doncs, diria, bueno, pues muy bien, pues adiós, no? De dir, no tinc cap tipus d'obligació de donar-te aquestes dades, per tant no les dono. Llavors, què podem fer? Jo crec que l'única opció que tenim és que els periodistes baixem del pedestal on estem, de la talaia on ens hem posat nosaltres mateixes i baixem a la societat, perquè al final som ciutadans i ciutadanes com qualsevol altre i que reclamem en massa el nostre dret a saber i que no només ho fem nosaltres com a periodistes, no? Que ho fem totes juntes com a societat, que si a mi em deneguen les dades, doncs que vingueu vosaltres tres i les demaneu també i que ens hi posem totes juntes a reclamar un dret que és nostre, perquè és que no podem saber, o sigui, no podem dir que vivim en un estat democràtic sense conèixer les dades i sense conèixer la informació. I com que ens la neguen, doncs hem d'exercir els pocs drets que ens deixen exercir, que almenys sigui el dret a protestar d'alguna manera i a fer pressió conjunta. I sobretot que els periodistes no ens conformem de no m'han donat les dades, és igual, vaig entrevistar una persona racialitzada i aquí em quedo tan a gust. No, doncs que baixem d'aquest pedestal i reclamem totes juntes. Però és difícil, Vull dir que... No, però... tampoc solució. La pressió social tampoc no fa miracles, però bueno, és una via. És l'eina que tenim, sí. Bueno, i amb el tema de les dades, completament d'acord amb la Sandra, vull dir, hi ha un punt que necessitem aquesta transparència de les dades, no? Vull dir que si la policia treu pit a l'hora de dir que el pla Tremall és efectiu, bueno, pues, llavors quina por teniu, no?, a mostrar aquestes dades, si tan efectiu és, per un costat. I per altre costat, també Sorracisme s'ha cansat, per dir per activa o passiva, no?, la implementació del formulari perquè aquestes parades per perfil racial siguin com a mínim justificades, no?, que la pròpia policia faci aquest exercici de justificar-les i, òbviament, pues, la resposta sempre ha sigut que bueno, bàsicament que no tenen temps. O sigui, més enllà d'això, pues, creiem que és bastant greu que la policia tingui aquest tipus de resposta, no? Però bueno. I que més, perdó, però que acostumen a negar les dades, o sigui, passen per sobre. Recordo unes correccions que va haver-hi al reportatge del Pla Tremall, va ser precisament l'intendent Batlle dient que les afirmacions que fèiem al reportatge de Mediacat eren totalment falses. Però si hi ha dades, hi ha números, no? I tot i així t'ho neguen. Bueno, doncs ens enfrontem a això. De fet, ara m'estaven passant que la Maria Dantes, que està escrivint, comentava que també que una de les eines que podem utilitzar és utilitzar la feina parlamentària també per demanar que els diputats i diputades puguin fer preguntes parlamentàries perquè el govern està obligat a contestar-les. És el que ha comentat. Bueno, està obligat a contestar-les, però moltes d'aquestes preguntes mesos després es queden sense resposta, sobretot des d'Interior. Llavors, bueno, fins a quin punt tenen aquesta obligació, fins a quin punt es compleix aquesta obligació, no? Vull dir, preguntes s'han fet, el problema és que no hi ha resposta. I la resposta que et donen moltes vegades. I després, si et responen, la resposta que et donen, doncs, òbviament, no és gens satisfactòria. Sí, en tot cas, això és una altra via més, però que no sempre és molt efectiva. Diguéssim, aquesta via potser de les dades a vegades no és suficientment, no té prou incidència. No sé si, per exemple, des del tema de la comunicació, de combatre aquests discursos racistes, ara també estem veient que tenim una extrema dreta creixent i consolidant-se, ara ho veiem a Madrid, que han fet una campanya amb una campanya racista, provocadora, amb uns cartells electorals posant el focus sobre menors no acompanyats, és a dir, no us he d'explicar res d'això. Quines maneres, per exemple, Gemma, des de Sorracisme, que també feu campanyes molt comunicativament molt potents, de quina manera és més efectiva per combatre aquests discursos i que no acabin permeant a la societat i que no permeïn tampoc els mitjans? On creieu que està la recepta, si és que hi ha alguna, o què creieu que és important tenir en compte en aquest cas?
Clar, primer de tot recordar, no, que sobretot en el tema de l'extrema dreta, que els discursos d'odi racistes i la instrumentalització de la migració, i més en temps de campanya electoral, no és nova i tampoc forma part només de l'extrema dreta. Vull dir que el discurs racista s'ha reproduït dins de tots els colors polítics, alguns més o menys explícits, no? Però de tots els colors, o sigui, aquí paguen tots. En el tema del cartell de Vox, no, és un exemple de tants, vull dir, però aquí sobretot hem d'assenyalar responsabilitats, no? Com qui permet que aquest missatge d'odi racista aparegui a l'espai públic, no? Vull dir, hi ha responsabilitats de la Renfe, no? Assenyalar sobretot també això, qui ho permet, no? Necessitem sobretot això, el compromís institucional, polític, per no permetre que el racisme s'escampi, sobretot amb tota la impunitat. El que veiem sempre és molta impunitat dins del racisme, no? I també un sistema judicial, no?, que necessita incorporar urgentment aquesta mirada antiracista, perquè si no també contribueix a la normalització i també a aquesta impunitat, no? Això és superimportant. A més, la normalització del discurs en temes més comunicatius, no? D'un discurs obertament racista en el debat públic que legitima propostes clarament antidemocràtiques, però que justifiquen, no?, sota el principi de la llibertat d'expressió, però que a nosaltres ens porta a qüestionar aquesta interpretació i l'aplicació d'aquest principi que moltes vegades només s'ha fet servir per defensar interessos dels poders hegemònics, no? Veiem com a les tertúlies, a informatius, les xarxes socials, es dona constantment aquest espai a l'extrema dreta, no? Amb acadèmics que han un discurs obertament racista i que estan allà opinant. Per què ho permetem això, no? Des de So Racisme també creiem que, bueno, no hi ha receptes, vull dir que si tinguéssim una recepta superefectiva ja l'hauríem escampat per tot arreu, no? Però, bueno, nosaltres des de la nostra humil posició, no, creiem que la millor estratègia contra l'extrema dreta i el discurs racista, obertament racista, és no permetre sobretot que coopti el debat públic, que no ocupi espais ni marqui les agendes de la lluita antiracista. No? Necessitem, sobretot, treballar conjuntament en enfortir les lluites de base, crear marcs i objectius comuns. Com més fortes siguem, no? Sigui la resistència a la lluita antiracista, més terreny guanyarem en detriment de l'odi i les opressions. No? I per això els mitjans de comunicació jo crec que s'haurien sobretot d'apropar més en aquestes lluites i en aquestes col·lectives de base, en les seves referents no blanques, perquè pot ser una eina molt, molt important per ajudar a visibilitzar les nostres accions, les nostres resistències, alhora que assenyalar sobretot les causes de fons, no?, d'aquestes desigualtats, perquè no lluitem només per nosaltres, sinó lluitem per qüestionar un sistema injust i que ens toca a tots i totes. I sobretot això, intentar mostrar una imatge real, més humana de les persones migrants i racialitzades no blanques, sense victimitzar-les, per poder també arribar, sobretot perquè és una cosa que ens costa molt i és arribar a tota aquesta massa de gent que no estem aconseguint arribar. És per això que tota la feina que es fa ara, que sempre ens trobem que el missatge es queda només amb aquesta cova antiracista, a les poques persones i periodistes i mitjans de comunicació que estan ja sensibilitzades, que ja treballen des d'aquesta mirada antiracista. Ens veiem que després de tanta feina i tanta lluita, que creiem que arribarà molta gent i ens trobem amb resultats com el de Madrid, no? I dius, bueno, què estem fent malament? No estem arribant, no? Aquí, als mitjans de comunicació, ja sabeu perfectament que el poder que teniu a l'hora de reproduir, de multiplicar discursos i visibilitzar, llavors jo crec que seria una aliança molt, molt, molt interessant que se'ns ajudés a visibilitzar això i arribar a aquesta massa que mai acabem d'arribar, no? Perquè jo crec que és indispensable que no només siguem una petita part de la població, sinó poder mobilitzar a tota aquesta massa que a vegades no sap ben bé què opinar, què fer, i així sumar, i llavors la lluita antiracista seria molt més potent, generaria molta més incidència i tindria molt més visibilitat el racisme, i com s'ha fet amb el feminisme, que de sobte ha sigut una cosa de masses, i això també per què? Perquè veiem que a les mass media fins i tot tothom s'ha pujat al carro del feminisme, no? Doncs bueno, una miqueta intentar fer el mateix amb el racisme. No sé si voleu afegir alguna cosa, Sandra o Aladina, en aquest sentit. Jo sí, un breu, ràpid.
Sí, bueno, tothom s'ha pujat al carro del feminisme i al carro de l'antiracisme s'hi van pujar durant lo del George Floyd i s'hi han I baixat. ja. Vull dir, tothom va posar el quadret negre al seu feed d'Instagram i ja està. I amb això ja tinc una quota d'un any d'antiracisme i ja mirarem l'any que ve. I clar, l'antiracisme, per gent com la Gemma, que ho sap de segur, es fa tot l'any. Es fa tot l'any, totes les hores del dia. Això per una banda. El feixisme com a tal i com combatre'l? Doncs el feixisme és una qüestió d'estat i, evidentment, com una qüestió d'estat, igual que el racisme, s'ha de combatre des de moltíssims fronts, poder judicial, poder parlamentari i, bueno, ojo, la pancarta de Vox és greu, però Xavier García Albiol va posar una pancarta a Badalona limpiando Badalona. No és una cosa nova, potser sí que és més desacomplexat, però vull dir, coses així ja les teníem. I portant-ho al terreny dels mitjans, jo crec, o sigui, no sóc cap expert d'ultradreta, evidentment, i en Jordi Borràs, l'Alba Sidera, l'Ibai, Miquel Ramos, són gent que saben un muntó. Jo, escoltant-los una mica tots, jo crec que potser dues conclusions. Evidentment, no donar espai als mitjans, no donar-lo, o sigui, cap mena d'espai. Però si se l'ha de donar, o sigui, si per exemple passa com el cas de TV3, no? Que la Junta Electoral obliga a donar-lo, que l'entrevista no sigui un massatge, ser hostil amb l'extrema dreta. Jo crec que ha de ser així, o sigui, si te l'has de menjar, vas amb tot, vas amb dades, vas a fer-li passar una mala estona, no vas a fer-li un massatge, com es va fer a Bascal, a l'Hormiguero, per exemple, o han fet altres mitjans, com el programa d'Anna Rosa, etc. Potser, per posar exemple, no m'agrada posar exemples perquè, bueno, doncs vull encertar sempre, no? I posar al màxim d'encertat l'exemple, però una bona prova potser seria l'entrevista de la Lídia Heredia a l'Ignacio Garriga, en què mentida que deia l'Ignacio Garriga, dada que contestava la Lídia Heredia. No sé, això una mica a grans trets. Jo també m'agradaria com afegir algunes coses, no? Que la pretesa equidistància, no? És com quan tractem certs temes, doncs com buscar les dues vessants. I jo crec que amb el tema del racisme, per exemple, doncs ja quan expliquem una agressió o certs mitjans, quan explica una agressió racista, no entrevista el nazi que ha agredit una persona. Doncs això ho estem començant a separar i a superar, no? Perdó, però crec que hem de tenir clar això, que l'equidistància en el discurs, no només en les fonts que fem servir, no? L'equidistància en el discurs es diu això, no? Que quan ets equidistant et posiciones del costat de l'opressor, no? I crec que això és importantíssim tenir-ho en compte. I a la mateixa vegada crec que no és una recepta, perquè si no, òbviament, doncs ja ho tindríem, però crec que una cosa que és important també a l'hora de comunicar lluites, no? És que siguin transversals. En el sentit, amb el feminisme hem assolit una cosa que fer certs comentaris o fer servir certes expressions o referir-se a les dones de certa manera ja està vist malament, encara que no s'estigui parlant de feminisme. Llavors, crec que amb altres lluites, com per exemple l'antiracisme, el discurs hauria de ser transversal. És a dir, doncs acostumar-nos a fer servir fonts racialitzades quan no estem parlant de racisme. Vetar de les nostres redaccions a les fonts que siguin racistes, encara que no estiguem parlant d'un tema racista, no? Doncs les persones que hagin tingut algun comentari masclista, racista, homòfob, doncs fora, no? I tenir aquesta perspectiva oberta durant tota l'estona, no? Escrivim el que escrivim, normalitzar les persones racialitzades en diferents àmbits de la societat, no? Normalitzar, doncs, o enfocar, no? Que el racisme està malament quan no estiguem parlant de racisme, no? I crec que això és el que ens farà arribar més enllà de la cova antiracista a la que arribem sempre, no? Perquè el senyor de 45 anys que amb sort vota PSOE, doncs si veu un titular d'un tema que és antiracista, doncs potser no se'l llegirà, no? Però si l'enganyem parlant dels fons europeus i de cop i volta trobem un economista que és d'origen, no sé, xinès, marroquí, no sé, doncs ja li va escalant, no? Jo crec que aquest és el camí una miqueta, però és difícil també. De fet, ja estem una mica acabant, però sí que hem intentat recollir alguna de les preguntes.
hi ha una també de la Maria que comenta que sent una deshumanització de la societat en general, una mica déjà vu del que ha passat a Brasil, que si creieu que anem també cap a una deshumanització de la societat en aquest sentit, no? Com tot el que parlàvem ara de l'augment d'aquest discurs, de l'equidistància, de l'equiparar. No sé si és una cosa que heu detectat o que evidentment, els mitjans potser han contribuït, no, a aquesta deshumanització, com comentava la Gemma. No? Jo crec que sí, només per un apunt, o sigui, simplement, ho comentava la Gemma abans, no? Només amb el fet de fer servir el terme nena ja estem deshumanitzats com a col·lectiu. És a dir, i a més són nens. Vull dir, si ja fem això amb nens, imagineu-vos el que podem fer amb persones adultes, no? I crec que la resposta és que sí, evidentment. I clar, la deshumanització no oblidem que forma part del racisme. O sigui, un pilar del racisme és precisament deshumanitzar aquests que concebim com altres per precisament fer amb ells i elles el que no faríem amb les persones blanques, les humanes, no? O sigui, vull dir que sí. Doncs ho anirem deixant aquí, que ja portem pràcticament una hora. Us vull agrair molt que hagueu estat aquí avui. Crec que ha sigut una conversa molt interessant i des de punts de vista diferents. Quan acabem estarà penjada aquesta conversa en vídeo a l'Instagram i també en farem difusió i hi haurà una mica també les conclusions o sigui, penjarem les conclusions o les idees més importants d'aquesta jornada també perquè tothom les pugui recuperar. I res, moltes gràcies a les persones que ens heu seguit i encara ens queda una conversa d'aquest cicle de converses Mediacat el dimecres 12 de maig a les 3, que és sobre parir en temps de coronavirus, sobre maternitat i pandèmia, que és un altre dels reportatges que hem tractat en aquest anuari. I res més, doncs això, moltes gràcies i que ens trobem en altres espais com aquests de debat i de compartir idees. Que vagi molt bé. Igualment, jo volia agrair sobretot a mitjans com els vostres o a periodistes com la Sandra o la Nadine, no? Amb tota la feina i l'esforç que feu per generar aquest periodisme crític. No? Moltes gràcies. Gràcies. Bueno, a vosaltres per... Gràcies. Moltes gràcies, que vagi bé. Adéu.